Més de 40 anys ja fa que no l'havia sonada. Ara ja podem ballar. La ciutat canta en el vent, bolero suau del sentiment. Que hi fa ombra, que hi fa de bon festejar. Para
M'han donat 4 cèntims per comprar macarrons, 1 i mig de mongetes i 2 i mig de cigrons. Tira-li cosetes en el delantal, no li tiris fortes que li faràs mal. Tira-li cosetes en el davantal, no li tiris forces que li faràs mal. Un, dos.
Bernat Bàmbol de mateix susto va treballar. Vaig anar a collir oliva en el poble d'Orient. Hola, ara. És que no se sentia el micro, ja que hem de xerrar, val més que se senti. Res, ja per acabar vaig a dir dues parauletes que m'han dit un ente que digui. I és que Artà Vallicant ha fet 50 anys. Més enrere. És que aquest salt me'n vull. Artà Vallicant ha fet 50 anys. Això vol dir que a part de 50 anys d'Artà Vallicant són 50 anys de l'escola d'Artà Vallicant. I això vol dir que han estat molts de dilluns de la vida de moltes persones, de tots els que som aquí. Molts de dilluns són més de 2.500 dilluns d'estar ballant en els al·lotets en el local. I això és un compromís que moltes persones intentan fer per tal de conservar la nostra història, la nostra essència, les nostres arrels. En definitiva, el que és la nostra pròpia cultura. Tant d'any d'escola
s'han aconseguit mantenir gràcies a un esforç i dedicació de moltes persones, començant per tots vosaltres, les famílies, per tots vosaltres balladors i balladores i per totes vosaltres monitores. Sí, ha arribat el moment de donar visibilitat a aquesta feina desinteressada per part d'un col·lectiu que cada dilluns deixa tot el seu cafè i assisteix al seu compromís en Bertà Ball i Canta. Perquè sempre hi ha d'haver qui remi per endavant, cap a un nou curs, cap a una nova ballada, cap a un nou assaig. Sabeu, qui ha remat des del principi d'Bertà Ball i Canta i ha estat la vela i el timó, inclús durant les tempestes més fortes. Hi ha qui fa anys i anys que obri cada dilluns el local. Bé, i ara també obri la plaça. Hi ha algú que sempre ha esperat amb els braços oberts cada dilluns en els més menudons. Hi ha algú que ha organitzat els saraus quan hi ha hagut festes populars. Hi ha algú que sempre sol dur els guixos per fer rotllos i cadussugos o galletetes per quan els petits hagin acabat de ballar. Hi ha algú que tant li es fer una jota com fes moixet o com fer-los ballar el patio de mi casa i fer els exàmens amb un aprovat general i com a nota un gomet damunt la sabata. Idees vàries, no? Sempre hi ha d'haver algú que sigui guia i llum, que sigui força i que sigui coratge, que sigui una ànima mater d'un grup. I segur que sense aquesta o aquestes persones l'escoleta no hauria durat tant d'anys. Dit això, i ja que el sol mos acompanya, anem a acabar, és hora d'anar a fer un vermutet tots plegats. No van sense donar pas a una de les parts més importants d'aquesta setmana de festius. Una de les parts que més ha intrigat, motivat i il·lusionat a molt de vosaltres. Han volgut fusionar diferents generacions, creant un vincle emotiu i recordant el vostre pas per aquesta agrupació. Perquè el vostre pas també va ser part de la nostra història. Tots els que som aquí presents i altres que no hi som, formam Bertà Balla i Canta. Padrinets, padrinetes, fials, fiales, ha arribat l'hora. Va de jota! Vinga!
com és alguna falta, perdoneu-me, bon Jesús, perdoneu-me, bon Jesús, i aquesta cantina plus. I vaig anar a Palma i amb un camió, i vaig anar a